Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. Parlar de negocis, parlar d'empresa, vol dir parlar de comunicacions i especialment al segle XXI vol dir parlar de telecomunicacions. Hi ha una empresa molt important, una empresa que té més de 13 anys al mercat, una empresa líder d'aquest país. Són d'aquí, són catalans, però estan amb expansió europea i també internacional. Es diuen Numintec. Tota la informació la trobareu a numintec.com. Ells són experts en telecomunicacions, cloud computing, intel·ligència de negoci. Parlem amb el seu director general, amb l'Albino Campo. Albino, benvingut, bon vespre. Gràcies, David, igualment. Escolta'm, hi ha un tema important. Avui en dia les empreses, totes elles, gairebé totes, podríem dir, necessiten gestió de moltes coses. Gestió, per exemple, financera, gestió de clients, gestió d'incidències, múltiples incidències. Mm-hmm. Tot això està connectat amb sistemes de telefonia. Esclar, quin paper juga, quin paper tenen realment les solucions de telecomunicacions en tot això? Numintec, sou experts en això, no? Quin és el paper real? Pues sí, David. Com tu ben dius, avui en dia totes les companyies, ja siguin del tamany que siguin, ja siguin petites, mitjanes o grans, totes tenen el seu propi sistema de gestió interna, no? Que poden ser des de la gestió comptable, un sistema de ERP, la gestió de clients, un sistema de CRM, la gestió d'incidències, una eina de ticketing, i totes elles al final també interactuen entre si, no? Nosaltres aquí, com a proveïdor de sistemes de telefonia, nosaltres el que fem és portem la centraleta física que qualsevol empresa té, la traslladem al núvol. El nostre paper dins d'aquest entorn interconnectat que qualsevol petita o mitjana o gran companyia ha de tenir per poder dur a terme la seva activitat diària, nosaltres ens integrem amb els seus sistemes. És a dir, quan una empresa rep una trucada d'un client o d'un proveïdor, no només aportem el nostre valor afegit, no?, que és el sistema integral de comunicacions en el qual pues, li facilitem la multicanalitat a través del telèfon, a través del chat, sinó que també aportem la part analítica de les estadístiques de les trucades entrants, trucades sortint, trucades rebudes, trucades perdudes, per franja horària, per qualsevol criteri que necessiti el nostre client, sinó que a més ens integrem amb els seus sistemes corporatius, no? De tal forma que quan reps una trucada, pues podem fer que s'aixequi la fitxa del client per tal de que la persona que l'està atenent sàpiga en aquest mateix moment si realment aquesta persona ja li ha reportat una incidència prèvia, si està al corrent de pagament, quins serveis té contractats amb els clients, i d'aquesta forma pot tenir la proactivitat d'oferir-li altres productes que té els nostres clients que poden ser del seu interès. És a dir, al final, aquesta interoperabilitat el que dona és un valor afegit perquè tota aquesta interconnexió de sistemes acabi sumant i acabi redundant en una major capacitat que puguin tenir les empreses a l'hora d'oferir els seus negocis, els seus serveis als clients, no? Clar. Per tant, aquesta integració, Albino, és totalment real, és així i funciona, és molt important, no? Funciona molt bé. Això és una realitat que nosaltres ja vam començar a detectar a finals del 2013, no? I que hem estat implementant amb molts clients, i ara ja s'ha estès per tothom, per tot arreu, és a dir, clients nacionals, locals, internacionals, ens demanen aquest tipus d'integració, perquè el que volen és obtenir en el mínim temps possible la major informació del client, no? Els nostres sistemes ja ho aporten de per si, però a més si s'integren amb els seus propis sistemes més corporatius, doncs això suma i fa una jugada pues, de guanyador. Molt més estratègica, està claríssim. Sí, sí. Escolta, cal dir que des de Numintec teniu uns serveis propis, teniu un software propi, produïu el coneixement que després doneu a les empreses. Exactament. I a més us customitzeu molt, esteu molt a mida de cada necessitat. Exactament. Nosaltres el que sempre diem és que no venem productes, el que venem són serveis al client. Clar. Al final la nostra solució s'adapta exactament al que necessita el nostre client. És el traje a medida del client. No s'ha d'adaptar ell al nostre sistema, sinó que nosaltres fem l'esforç i l'adequem perquè el s'hi trobi còmode, no? I la part de usabilitat és un factor clau, no? I per això nosaltres, al tenir un producte propi, tenim un departament d'I+D+I configurat, que és el 25% de la nostra plantilla, pues estem contínuament evolucionant això i orientació al client 100%. Per tant, des de Numintec no podem parlar de productes estàndard, eh? Esteu en un altre lloc, totalment diferent. Sí, sí. Parlem de serveis especials per cada client. Magnífic. Trajo a mida, la imatge està molt clara. Exactament. I customització, i cada servei és una necessitat determinada d'un client determinat. Exactament, sí, sí. Magnífic. Escolta, tota la informació la trobareu sempre a numintec.com i volem agrair a l'Albino Campo, el seu director general, que ens
que ens aporti aquestes idees per la transformació i per la gestió de les empreses. Albino, fins la setmana que ve, un plaer. Gràcies, David, igualment.